I la restricció sobre qui pot o no obrir també porten de bòlit les escoles de música, com m'explicàvem a l'inici del programa. El Procicat diu que els estudis no reglats no poden ser presencials, però sí, en canvi, els de conservatori. Xavi Martínez, Canal Blau, va, això ha de ser un mal de cap, per exemple, per l'escola conservatori, mestre Montserrat d'aquí de Vilanova i la Geltrú, que clar, té els dos tipus d'alumnes. Així és, Pere, molt bona tarda. No sé si ho recordes, però fa un any érem fent una connexió en aquest mateix espai i aquí hi havia un munt de músics tocant per nosaltres, però com han canviat les coses? Ara tenim tot aquest espai buit amb la incorporació d'uns nous elements de seguretat, però malgrat això l'activitat no pot ser la mateixa i això ho lamenten des dels centres. Daniel, molt bona tarda. Hola, bona tarda. L'escola de música ha de ser de forma telemàtica, el conservatori sí que pot ser presencial. Vosaltres esperàveu que us equiparessin com els estudis primaris, secundaris? Correcte. Nosaltres, com a centre educatiu que som, és un conservatori, una escola de música, però que funciona com un únic centre, esperàvem que se'ns equiparés a un centre educatiu i per això ens vam preparar al juliol i al setembre per a complir totes les normes i tots els protocols que determinava el Departament d'Educació. I tan preparats que us heu gastat més de 60.000 euros en inversió de protecció per la Covid-19, que ara mateix només es pot fer servir en una petita part, només els que venen per part del conservatori. Sí, així és. Nosaltres vam demanar a l'Ajuntament que s'havia de fer una inversió i va respondre, s'ha contactat amb un conserge per a poder prendre la temperatura a totes les persones que entren. Hem hagut de buscar nous espais, això ha sigut hem hagut d'invertir diners en pantalles protectores, en màquines depuradores d'aire i en habilitar nous espais i noves aules de l'auditori i de l'escola d'art que ara estem utilitzant com a aules del centre. Un any qualsevol podríeu tenir uns 700 alumnes, ara heu de prescindir d'alguna de les activitats per a aquestes noves mesures i a més ara autoritzats a entrar a aquest espai no arriben els 200. Com heu rebut que uns sí i els altres no? Nosaltres entenem que les circumstàncies són molt complexes i que s'han de prendre mesures per parar tota aquesta pandèmia. El que passa és que ens costa molt justificar que es pugui tenir la banda o la Big Band o l'orquestra sinfònica amb molts músics tocant alhora sense mascareta en cas dels instruments de vent i que, en canvi, els alumnes que fan classes individuals de 8-9 anys, que a més s'ha demostrat que són els que menys contagien, no puguin fer aquestes classes. És molt difícil d'explicar i ens fa mal perquè l'ensenyament online, tot i que estem fent un esforç per a poder adaptar-nos, no és el mateix. Daniel, si et sembla, passem a la sala del costat, perquè malgrat que l'escola de música no pot seguir la seva activitat, sí que ho pot fer el conservatori. I en aquests moments tenim una de les seves alumnes que està mateix practicant. Molt bona tarda. Hola. Tu ets una de les privilegiades, et sents tota una privilegiada per ser de les poques que pot entrar aquí i assajar. Veig que ho aprofites al màxim, no? Doncs sí, la veritat és que em considero una persona afortunada dins del conservatori, ja que molta gent doncs, no pot venir i jo tinc la possibilitat de tenir els professors en directe i no haver de fer les classes online i poder fer alguns grups, tot i que reduïts, però poder fer-los i per això jo crec que tinc molta sort. Malgrat tot, trobes a faltar aquell ambient d'abans i potser ara es troba més a faltar els grups que aporten molt encara que no ho semblin, així a primera vista? Doncs sí, la veritat és que els grups és una cosa que trobo que no està prou valorada i en aquests mesos que hem estat confinats totalment doncs he trobat molt a faltar orquestra, cambra, grup de xeros que són, sent una mentida, però t'aporta molt i realment el futur del músic es tracta de tocar un grup i també el que trobo molt a faltar ara és la distància que estem, és que ara estem molt separats, amb cadascú un faristol, distància, mascareta i això fa que la unió que necessitem per fer música sigui més complicada, tot i que tot es pot aconseguir. Però és una cosa que es troba a faltar. Tot i això, trobo que està molt bé que encara puguem fer grups, tot i que aquesta setmana no hem pogut fer orquestra, però espero que en un futur puguem. Deixem que segueixis practicant. Molta sort. Moltes gràcies. El que demana també el sector és una mica tenir un planning d'aquelles restriccions, com per exemple quan hi havia aquestes fases en les que es podien fer segons quines coses i altres no, i no haver d'improvisar tant, perquè no saben com pot ser el futur d'aquestes classes, tant de les escoles de música com dels conservatoris. Mira, quan es toca música, improvisar està molt bé, però quan s'imparteix música, no, aquí ja no hi ha marxa per improvisar. Xavi, moltes gràcies.